fotografías de... Sí, era un puto lío. Estem aquí reunits a Callús, que estem a punt de saber els resultats de les eleccions. La veritat és que la cosa pinta molt, molt igualada, perquè hi ha una competència molt feroge a l'actual Ajuntament, que està degut a un nou partit que ha sorgit, Esquerra Republicana, amb una força impressionant, amb una alternativa política molt, molt i molt bona. I la veritat és que no sabem ara mateix, hi ha una expectació, la tensió es palpa a l'ambient, està la gent expectant, no sabem quin resultat va arribar. I bé, veurem. Jo, per la meva part, jo espero que estigui molt, molt igualat i que hi hagi un 5-4, que d'alguna manera després arribin a un acord, a un pacte de govern, i que la cosa se solucioni bé, i crec que realment serà molt bo per l'Ajuntament que hi hagi dues alternatives potents. Nervioso, muy ansioso de esperar a ver el voto, cómo nos va a todos, y esperemos que sea para mejor para el pueblo. Es lo único que deseamos, que quien salga, que salga, pero que vea por el pueblo y haga por nuestro pueblo. Es todo lo que tengo que decir. Muchas gracias. Veurem ara l'Ajuntament, veurem si entre els dos partits són capaços d'ajuntar i de treballar junts per Callús. I bé, la veritat, jo espero que sí, tal com he dit anteriorment, jo espero que treballin conjuntament i que tots els projectes del poble acabin arribant a bon port. Gràcies!
gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Visca Esquerra Republicana, Joan Alcalde, Joan Alcalde, Joan Alcalde. Joan Alcalde, Joan Badia Alcalde. Però la impressió és que el poble ha votat, havia hagut una bona participació, han passat del 60%, això és bo, i després doncs, hem estat, si fa no fa, les dues candidatures molt igualats. La qual cosa vol dir que ara hem de treballar per tot el poble. No hem de treballar només per una candidatura, i és ben clar, sinó que hem de treballar per tots, per tota la gent, per totes les persones d'aquest poble. Per tant, jo voldria ser l'alcalde de tothom, un alcalde doncs, que tot pensés en el poble, que treballés per Callús i que ajudés a tota la gent que no se'n surt, que té dificultats, com hem anat dient, a les entitats, al comerç, a l'esport, a tothom, doncs els ajudés a tirar endavant. Per mi, a nivell personal, representa una gran alegria i representa també que la confiança que jo vaig dir que semblava que el poble de Callús tenia en la llista d'Esquerra i a mi personalment per encapçalar-la, doncs és una confiança que s'ha revalidat. Jo agraeixo moltíssim tant els callusencs i callusenques que m'han votat en primer lloc, com també els que han votat la candidatura perquè demostra també una gran participació. Però també voldria agrair sobretot a l'equip de persones que ha estat treballant amb mi per fer possible aquesta candidatura. Jo em sento més aviat al capdavant d'un equip de persones, de gent, que treballarem doncs, perquè Callús torni a sortir al mapa, com va dir el Ramon Bernal. Això ho hem d'estudiar. De fet, jo he fet un estudi dels dos programes i en el programa de l'altra candidatura hi ha tota una sèrie de propostes ben interessants que nosaltres voldríem incorporar. Si som capaços de sumar els dos programes i deixem de banda potser alguns aspectes personals o personalistes, jo crec que sí, això és una de les coses que més m'agradaria a mi. Doncs moltes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres.